Expectació a la sala principal del balneari Termes Victòria, on unes 250 persones han seguit de prop la presentació dels membres de la llista de Convergència i Unió Caldes de Montbui, que lidera Francesc Coral. El cap de llista ha presentat els candidats un per un, des del setè suplent fins a la número 2. El concepte més repetit ha estat el de renovació. Ni el candidat ni les 23 persones que l'acompanyen havien estat anteriorment en una llista electoral. Renovat perquè cap dels companys que m'acompanya havia estat mai en unes llistes de Convergència i Unió. Compromès perquè des del primer dia el nostre objectiu ha estat posar la mirada i el focus d'atenció en el nostre poble, en saber com millorar-lo, en analitzar i saber quin és el futur que li podem donar per millorar. I també un equip social, social perquè som compromesos, estem compromesos amb el que és la realitat social d'avui i som sensibles, com dic, al context que estem vivint com a societat. Coral subratlla que es tracta d'un equip que combina joventut i veterania i que és multidisciplinar, amb professionals de camps molt diversos. El candidat diu que ha buscat que s'hi representin les diferents sensibilitats del poble i que per això la feina de constituir-lo li ha suposat gairebé un any i mig. És un equip que no s'ha construït ni en dos dies ni en dos mesos. L'hem volgut construir a consciència, volíem que fos un equip molt divers, que representés les diferents sensibilitats del poble i això ens ha suposat doncs, una feina a mig i llarg plaç i finalment doncs, avui aquí tenim la mostra i el resultat. El cap de llista ha qualificat la seva candidatura com un equip qualificat per gestionar el pressupost municipal i no ha amagat que el seu objectiu és guanyar les eleccions.